M'heu de creure, n'hi havia 3 i jo estava sol i es van escapar tan ràpid que un d'ells va perdre la sabatilla. Art, t'inventes cada fantasia? Et podries inventar alguna més original. L'Art és un heroi. No em creieu? Doncs molt bé, jo sé que sóc fort. Què, ho estàs escoltant? Mira què t'ha explicat les seves batalletes. Sí, es vol fer l'interessant. Dima, què et passa? Què, estic preocupat pel Dima. Dima, què realment t'agrada la Marúcia? Que no ho veus? No para de mirar-la. Prou ja, Art, prou! Com és que no m'havia fixat en tu abans? Art, és igual el que diguis. Ens agrada l'altre noi. Ei, Dima, ara entenc una cosa. Els nois de la DUG i la 9A són uns crius. Són nens, però nosaltres som estrelles. Aniré estovant Dima, perquè no em pessigui més. Prou ja, Dima! Ha estat un dia fantàstic. Oh, colla! Hola! Va ser tan divertit ahir amb vosaltres? Sí, jo també, Diana. Em va agradar moltíssim. Hola, Diana. Com estàs, Diana? Com ha anat la visita a l'escola? Estem bé. L'excursió va estar bé. Sí, vam tindre un dia genial ahir. Art, què et passa, tu? Prou ja, Dima. Marúcia, sisplau, no em pessiguis més. Et pagaré. Diana, mira. En Dima va darrere la Marúcia. Ja ho veig, noies. Mare meva. Ei, Diana, què tal? Ha! T'he atrapat, Dima. Ei, hola, Dima. En Dima és així, com sempre. Dima, ara et donaré una lliçó. Marúcia, deixa'm en pau, deixa d'anar rere meu. Que vaig darrere teu? Jo estava aquí dreta quan has vingut cap a mi. Diana, digue-li alguna cosa. Marúcia, estic amb la Diana, no t'estimo a tu. Ves amb la Diana, el teu amor, i no em pessiguis més a mi. Hola, Diana, estic fart de la Marúcia. Esclar, ja ho veig. Li he dit que estic amb la Diana i que no m'ha de tocar, i no para de tocar-me. Jo crec que està enamorada. Dima, és genial que la Marúcia t'estimi, perquè jo ja no t'estimo més. Art, ho has escoltat? Sí, estic en xoc. Però què dius, Diana? Significa que ja no m'estimes? Merda, Diana! És veritat, Diana? Dima, què passa? Ja no t'estimo. Ets un rei? Heu escoltat? Hi haurà una revolució aquí. A la Diana ja no li agrada en Dima. És genial! Sabeu? Quan en Dima i la Diana sortien, a mi ja m'agradava. I ara? Ja no t'agrada? No, no m'agrada gens. Diana, no diguis mentides, m'estimes. O és que t'has enamorat d'algú més? És veritat, Diana, això? Sí, noies, Dima, és veritat. Aquí està el meu amor. Però si és molt lleig. Art, saps qui és? No, no ho sé. Diana, qui és aquest? No és cap alumne nou. Ell no estudia a la nostra escola. És en Peyton, l'amor de la meva vida. Oh, la campana! Anem, Diana. Qui és en Peyton? Qui és? És un noi, noies. Ja ho sabem que és un noi. D'on és? Ell és d'Amèrica. Marxaràs amb ell? Esclar que sí. Aprendré anglès i marxaré. I nosaltres? No marxaré a viure allà. Merda, aquest és el final de la història d'amor entre en Dima i la Diana. Ella s'ha enamorat d'aquest Peyton. Quan ha ensenyat la foto, he vist que era molt guapo, Però tan no? maco és aquest? Art, no gemeguis. Ha dit que és popular. Doncs busquem-lo. Oh, és en Peyton aquest. Oh! Art, a tu també t'agrada en Peyton? Quin Peyton? Jo no estava mirant a cap Peyton, estava... Va, seieu. Estic flipant! La Diana s'ha enamorat d'en Peyton. Ell no sap ni que existeix, ella. Soc fan seva des de fa molt de temps. Estic preparada per arrencar-li tots els cabells a la Diana. Noies, jo també en soc fan. Peyton! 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 Diana, per què estàs sempre amb el mòbil? Li he escrit en Peyton i estic esperant a que em contesti, noies. Li he dit, Peyton, vine a Ucraïna. Tu ets popular i jo també. Serem una parella perfecta. Què és el que t'agrada d'aquest Peyton? Dima, estàs boig o què? A totes les noies els hi agrada. Està clar? Contesta. Estic esperant que em diguis alguna cosa. No, i sabeu qui és aquest Peyton? Sí, ho sabem, i no és Peyton, és Peyton. Dima, és molt guai i segur que la Diana l'estima per això. Diana, estàs dient que li has enviat un missatge i ara vindrà cap aquí? No, Dima, encara no ha contestat, però estic segura que ho farà. I vindrà amb mi. I tant que sí. Art, anem fora. A fora per què, Dima? Art, anem al lavabo, t'haig de dir alguna cosa. Què? Digue-li a la professora que he anat al lavabo.
quan em contestaràs, Peyton? Diana, explica'm més coses sobre en Peyton. Té amics? Esclar, tothom en té d'amics. Entens el que volem dir? Sí, té amics. Diana, li diràs que vingui a Ucraïna amb els seus 2 amics? Vale, ara li escric. Visca! Visca! Digue-li que tens 2 amigues. Una és morena, amb els ulls marrons, i l'altra és castanya amb ulls blaus. Noies, ja li he escrit. Tinc una idea. Deixeu-me fer-vos una foto i li envio al Peyton. Els hi enviarà als seus amics. Sí, fem-ho! Júlia, vine aquí, va. 1, 2, 3. Ara ho envio. D'acord, envia-ho ràpid. Vinga, va. Sí! Escolta, Mart, no hi haurà cap Peyton aquí. Sí, però què vols que hi faci jo aquí? A veure, ensenya'm l'alçada, les mans, el pes... Hi haurà un Peyton, però no un real. Dima, m'estàs espantant. Quina idea tens? Doncs et transformaré en Peyton. Dima, estàs boig? No sóc en Peyton. Ell estima el Peyton real i deixarà de fer-ho. Tu només has de fer que ell quedi malament. Ara ho entenc. Tu vols que jo sigui en Peyton. Exacte, Art. Tu seràs en Peyton? Ahà. Però et comportaràs com si estiguessis boig? Ok, i això per què? Que no escoltes, Art. Que vull que el deixi d'estimar. Ok, d'acord, però com em vesteixo? Doncs anem a buscar roba de les noies i et vestirem. Vinga, anem. Va, anem. Art, tapa la càmera. Sí, vaig. No deixis de tapar-la o ens agafaran. Aquí està. Dima, estic espantat, Va, ja la pots deixar. Ara anem a canviar-te. Ah, un penjoll. D'acord, anem. Art, estàs molt bé. Espera la campana i després surts, d'acord? Nat, em deixes al meu lloc, sisplau? Deixa'ns! Estem parlant sobre la nostra trobada amb en Peyton. Els seus amics també vindran. I tant que sí. Dima, on és l'Art? Doncs es trobava malament i li ha dit a la professora si es podia anar a casa. Peyton, quan llegiràs els meus missatges? Fins quan hauré d'esperar? Quan contestarà? Vindrà amb els seus amics? Sí, pausa! Sí! Peyton! Peyton? Peyton! Hey, guys! Noies, ajudeu-me a aixecar-me! Noies, Peyton! Ens pots firmar un autògraf, sisplau? Sí, em pots firmar un autògraf, sisplau? Aquí! Aquí també, a la meva mà! My name is Peyton. Peyton! Ja hem entès que et dius Peyton. Yes, Podem fer-nos no una foto amb tu? Peyton! No ho entenc. Què té aquest de guapo? Soc fan teva des de que era petita. Diana, de què parles? Si té la teva edat, tot i així he estat la seva fan. Ok, fine. Diana, encara no ha contestat? No. Vinga, crec que em contestarà aviat. Vale, per cert, per què criden allà les noies? Per què no vas i els hi preguntes? Digue'ls que es callin. Dima, no necessitem els teus consells. Peyton, vinga, contesta. Peyton! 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 Peyton, quan em contestaràs? En Peyton! És aquí! No ho entenc. I on són els seus amics? Diana, qui es pensa que és? Dima, el Peyton és aquí. Ja pots començar a plorar. Ja veurem qui plorarà. Noies, calma. En Peyton és aquí per mi. Peyton! Peyton! Deixeu en pau en Peyton. Peyton, em sap greu. Estan boges. Peyton! Peyton! Ok. Ai, ho sento, Peyton. Se m'ha oblidat que no parles rus. Peyton, em dic Diana i t'estimo. Jo em dic Nat. Sí, i jo em dic Júlia. Peyton, no miris aquesta Diana. Ok. Peyton, què vol dir d'acord? T'he escrit a Instagram i ara estàs aquí en directe. Yes, Diana. Has vist el meu missatge? Aquest Peyton és raro. No sap parlar l'anglès. Gens ni mica. Yes, sí, mira, sí. Peyton, què dius? No parles anglès? Diana, està clar que és en Peyton. No facis cas d'aquestes. Sí, aquestes. Peyton, pots parlar rus? No. Què? No ets en Peyton! Els nois ens han enganyat! Què?
Borrem totes les fotos! Per què he omplert la meva memòria? Espero que el meu mòbil no es trenqui, ara. Me l'espero. Adéu! Adéu! Nois i noies, digueu-nos, de qui ha estat la idea? Sí, nois, de qui ha estat la idea? Ja n'hi ha prou. Què? Has estat teva? Noies, jo he estat amb vosaltres tot el temps. O has estat tu, Dima? Dima! Obriu la porta! Ostres, i ara? Quant de temps m'haig de quedar aquí? Dima, obre la porta! Tard o d'hora sortiràs! Diana, no obriré. Encara estimes en Panton? Sí, l'estimo! I no pararé! D'acord, doncs estima'l, però que sàpigues que sóc molt millor. Bé, Dima, podem parlar més tard. Nois, polses amunt, subscriviu-vos al canal i cliqueu a la campaneta. Espero que l'autèntic Peyton vingui i els seus amics. Sí, i els seus amics. Adéu! Adéu!